projecte Food Relations sorgeix de l'aliança entre la Fundació Espigoladors i ABD. Llavors, la idea inicial és empoderar i afavorir la inserció social i laboral de dones migrades en situació de risc d'exclusió a través de la cuina i l'obrador. I dins òbviament, la cuina i l'obrador, i com que treballem amb espigoladors, doncs també toquem la part de malbaratament alimentari. La idea del food sorgeix d'un projecte europeu que vam començar el 2018, on era un projecte d'innovació que el que pretenia era crear diferents pilots a diferents països europeus que tinguessin a veure amb el diàleg intercultural i l'alimentació. Hem desenvolupat a través de tallers dues línies, una més cap a un servei de crear un menú fusió de cultures que es pugui replicar i que les mateixes persones que l'han co-creat el puguin oferir a la seva comunitat, i l'altra ha sigut un producte alimentari que després es podrà comercialitzar. Una de les coses que intentem que quedi palesa és el donar valor a totes les herències culturals diferents que conviuen en un territori. Vam fer una paella a Hospitalet intercultural i van venir 200 persones que no es coneixien i va ser molt bonic perquè la idea era com xerrar al voltant de la paella, no? I explicar els diferents plats i sorgeixen aquests espais i jo crec que sí, que hi ha moltes ganes. Es vol promoure, per una banda, el tema de l'aprofitament d'aliments, també els hàbits saludables d'alimentació i de fer la cuina a casa, i per altra banda també hem ofert eines d'eficiència de recursos dins la cuina com és l'aigua i l'energia.